Aquest dissabte a les 12 del migdia, el Freiking Balomano Granollers tornarà a entrar en joc a la Lliga Sacyr Asobal, després de la quarantena feta pel positiu per Covid-19 d'un jugador del primer equip. Els granollerins no juguen en Lliga des del passat 31 d'octubre, quan perdrien a casa amb el Bada Huesca per 26-29. Des d'aquell dia, els de Rama s'han perdut els partits amb Logroño, Nava i Guadalajara i acumulen en total 6 partits pendents a causa dels diferents ajornaments per la pandèmia. Un escenari que deixa l'equip novè amb 12 punts i 8 jornades disputades, amb 6 victòries i només 2 derrotes. Un balanç positiu que es veu enfosquit per les contínues interrupcions de la competició per positius o contactes amb positius, tant propis com aliens. De fet, cap equip ha aconseguit completar les 14 jornades previstes fins ara. L'Àngel Ximénez Puentegenil és, de fet, l'equip amb més partits disputats, un total de 13, mentre que el proper rival granollerí, el Futbol Club Barcelona, n'ha aconseguit disputar fins a 12. El Barça arribarà dissabte al Palau d'Esports de Granollers com a líder en solitari de la Lliga amb 12 partits jugats, 12 partits guanyats i una nova demostració de superioritat absoluta a la competició domèstica. Sent l'equip més golejador amb diferència, els blaugranes compten amb més de 100 gols d'avantatge respecte als seus perseguidors i una temporada més l'autèntic dominador de la Lliga. El Freiking Balomano Granollers afrontarà la cita amb la mateixa ambició de sempre, però conscients de la dificultat de l'empresa, i més enguany, tenint en compte l'inactivitat forçosa de l'equip i que és un dels que menys ha jugat aquesta temporada, només 8 partits. Serà, a més, el primer partit sense David Ginesta a la banqueta granollerina i, per tant, el debut oficial de Pablo Larrumbide com a segon d'Antonio Rama.